Tot el tema de la mobilitat va condicionat en fer un sistema molt més sostenible i, per tant, ens ho estem qüestionant tot. El que fins ara ha funcionat no vol dir que ara endavant hagi de ser. I altres maneres d'entendre la mobilitat estan sortint i, per tant, els hem d'anar analitzant i anar veient quines són viables, quines no i quines són mediambientalment més eficients. En aquests moments, des de l'AMTO, per exemple, com a projectes nous que estem impulsant, estaríem fent projectes a nivell de mobilitat compartida, totalment sostenible, de manera que no sigui necessari que tinguis un vehicle en propietat per poder moure't. Ho fem amb vehicles elèctrics i ho fem en l'àmbit de diverses poblacions que comparteixen aquesta mobilitat entre elles. Això hem fet una prova pilot a la Conca d'Òdena que s'anomena Mobico. També, per exemple, hem fet una altra prova que estem tirant endavant a nivell de transport flexible, de transport a la demanda, que és un sistema que serveix perquè ens puguem moure sense tindre que estar encursetats amb la mateixa línia, amb el mateix sistema de transport, de manera que a vegades aquelles imatges que tenim d'autobusos totalment buits o amb poques persones a dintre no es produeixin, que només hi hagi mobilitat si hi ha persones que s'han de transportar. I ja finalment una prova pilot que en breu començarem a la població de Sitges és estudiar com afrontem l'última milla, com fem compatible la peatonalització, les persones, com en els trams de més comerç en el centre de la ciutat, amb l'aprovisionament d'aquests comerços per part dels proveïdors. Totes aquestes problemàtiques s'estan analitzant per fer un sistema innovador molt més sostenible. La idea és que al llarg d'aquest any el FlexiTransport, la plataforma tecnològica de l'AMTO, de l'ATM i de la Generalitat, es preveu que a final d'aquest any a tots els municipis que estem desenvolupant transport a la demanda es pugui fer amb aquesta nova plataforma tecnològica. Les grans ciutats tenen realitats diferents en el que són les zones rurals o municipis mitjans, que tenen molta dispersió a nivell d'urbanitzacions, per exemple. La realitat fa que en aquests municipis més petits o de més dispersió el transport a la demanda sigui altament més beneficiós. I d'aquí que estiguem fent proves pilot a Alella, amb una realitat molt concreta, o a Sant Antoni Vilamajor, o per exemple a Santa Maria de Palautordera, per ficar alguns exemples. Tot i que també s'estan fent transport a la demanda, per exemple, al mig de Barcelona, a Torre Baró. O sigui, el sistema funcionarà en molts espais, però serà plenament compatible amb els transports tradicionals com el tren, el tramvia o el metro, que requereixen de gran densitat de viatgers. Fa poc hem fet una jornada catalana de la mobilitat que anava focalitzada als polígons industrials i a les empreses i la seva mobilitat. A final d'aquest any farem el segon Congrés Internacional de Mobilitat de tot Catalunya, amb tots els sectors, amb operadors, amb administracions supramunicipals, amb la pròpia Generalitat i l'ATM, i per tant prepararem aquest gran esdeveniment perquè sigui punt de trobada arreu del món per veure com afrontem junts aquest canvi de la mobilitat. El gran canvi és el canvi de paradigma, és a dir, les persones en el segle XXI ens movem diferent que en el segle XX i molt diferent que al segle XIX. A més, amb una necessitat històrica mai vista del canvi climàtic, que si no fem un gir de 180 graus tenim un problema molt important a nivell de societat en el futur. En el dia a dia hem de fer molts canvis totes les persones, però la mobilitat ens afecta a tots. I entendre la mobilitat d'una altra manera, en tots els aspectes, no només com em desplaço d'aquest punt a l'altre, sinó també qüestionar-nos si cal que ens desplacem, què es pot fer a distància o no, podem flexibilitzar els horaris laborals i compatibilitzar-los més amb el nostre entorn familiar. Són moltes les casuístiques que canviaran, són molts els hàbits que canviaran, l'e-commerce també ha vingut per canviar la realitat dels nostres municipis, i tota aquesta nova realitat crea un gran canvi. El repte és majúscul, però sí que és veritat que hem d'anar amb bisturí cas a cas per anar solucionant cada una de les problemàtiques. Bé, com a nova mobilitat, jo ficaria el principal vector als peatons. Cada cop estem prioritzant que els centres de la ciutat siguin més sostenibles, prioritzant clarament la protecció del peató i per tant, el caminar es té que protegir i es té que fomentar per la salut, igual que anar en bicicleta, al igual que anar en patinet. Tota aquesta micromobilitat diria que són formes de nova mobilitat. La mobilitat del segle XXI el que està fent és adequar-se a les persones, no al revés. Hem estat molts anys que les persones ens adequem, encara ara passa, al transport públic tal com està encursetat
o a la mobilitat, és a dir, si jo tinc ganes de treballar a aquest puesto, doncs intento agafar crear-me l'horari en funció de la mobilitat i no al revés. I aquestes noves fórmules més flexibles permetran això, que les persones puguin compaginar, siguin més flexibles i puguin compaginar més la seva vida laboral, familiar i puguin, d'alguna manera més sostenible, bellugar-se.